Bona tarda. Amb aquesta convocatòria volem fer una primera valoració sobre la sentència del Tribunal Constitucional en relació a la declaració d'inici de procés polític a Catalunya com a conseqüència dels resultats electorals del 27 de setembre, aprovada per majoria absoluta el passat 9 de novembre en el ple del Parlament de Catalunya. Deia, un cop rebuda i llegida i analitzada, ni que sigui de manera ràpida, aquesta sentència. La primera valoració és que el Tribunal Constitucional mai no defrauda a Catalunya, que un cop més les seves actuacions, però també el seu posicionament és previsible i eminentment de caràcter polític. Aquesta és una sentència que té més voluntat política que no pas jurídica. De fet, els diaris que avui hem pogut llegir, però que es confeccionen unes quantes hores abans, ja analitzaven com seria la sentència i aquest mateix matí hem pogut escoltar representants polítics, de fet ministres del govern de l'Estat, que parlaven de la sentència abans aquesta no fos pública. Hi ha també una utilització partidària i partidista dels temps, dels calendaris. Amb aquesta sentència el Tribunal Constitucional bat un rècord, és una sentència exprés, la més ràpida segurament de la història, en 25 dies ha estat la resolució analitzada, debatuda i s'ha arribat a un posicionament definitiu. I això contrasta molt amb tantes i tantes sentències que estan pendents de resolució per part del Tribunal Constitucional, que afecten aspectes essencials pels ciutadans i ciutadanes de Catalunya i no han estat resolts encara. I en canvi un tema com aquest, que inicialment no formava part ni tan sols de l'ordre del dia de la reunió del Tribunal Constitucional d'avui, sinó que s'incorpora ahir a última hora, doncs ha tingut aquest rècord tan important. En tot cas, el més rellevant segurament d'aquesta sentència és el seu contingut, no cal dir-ho. Per nosaltres, pel Govern de Catalunya, aquesta sentència no atura els efectes que són polítics de la resolució del Parlament. Per tant, el contingut d'aquesta declaració, aprovada per majoria absoluta al Parlament de Catalunya el passat 9 de novembre, es manté inalterable. Per moltes sentències, per moltes pàgines que escrigui el Tribunal Constitucional espanyol, no torçarà la voluntat majoritària expressada pels catalans i catalanes a les urnes el passat 27 de setembre i en recollida i explicitada per una majoria absoluta del seu Parlament, que és qui representa aquesta ciutadania, que es va expressar de manera clara i nítida el 27 de setembre. Per tant, el contingut polític d'una resolució que és política es manté inalterable amb tots els seus extrems íntegrament. I quan diem íntegrament volem dir exactament això. Ho dic perquè un apartat d'aquesta declaració fa referència a la voluntat d'iniciar negociacions amb l'Estat i amb d'altres institucions europees. De fet, aquesta voluntat de diàleg i de negociació és la que sustenta tota la resolució i tot el procés sobiranista que viu Catalunya des de ja fa anys. Per tant, malgrat el que digui la sentència, aquesta voluntat de negociació també es manté absolutament intacta. Deia que el Tribunal Constitucional no defrauda mai a Catalunya. Això malauradament és així des de fa molt de temps. La sentència que retallava l'Estatut ja va ser una sentència 100% política i des d'aleshores la legitimitat del Tribunal Constitucional a Catalunya és poc més que zero.
De fet, el propi Tribunal Constitucional s'ha deixat reformar per part del govern de manera exprés. I vull aprofitar per recordar que el Consell de Garanties Estatutàries ahir enviava al govern de la Generalitat, un dictamen a partir de la petició que en el seu dia va fer el propi govern sobre aquesta llei de reforma del Tribunal Constitucional, i el Consell de Garanties Estatutàries considera que és una llei ad causam, pensada per fer front, per abordar un cas molt concret, que és la situació de Catalunya, encara que es vulgui presentar com una norma general, d'abast general. No és així, i ho diu el Consell de Garanties Estatutàries. És una llei que s'ha fet per reformar el Tribunal Constitucional com a manera que té el govern de l'Estat d'afrontar la situació política que viu Catalunya. És evident que el govern de l'Estat no vol dialogar, no vol negociar, ni tan sols vol escoltar. I, per tant, instrumentalitza el Tribunal Constitucional també amb aquesta reforma per donar resposta des d'una perspectiva que no és la que s'adiu al plantejament que es fa des de Catalunya, sinó per donar una resposta des d'una visió totalment política. Entra amb altres motius aquest dictamen del Consell de Garanties Estatutàries, però creiem que val la pena destacar també aquesta important esmena que es fa des del Consell de Garanties Estatutàries. Per tant, aquesta és una primera valoració que, insisteixo, es basa fonamentalment en la no sorpresa, en la previsibilitat del pronunciament del Tribunal Constitucional, la urgència, la sentència exprés per primera vegada, però també, i aquest és un missatge que volem traslladar també al conjunt de la ciutadania, que la voluntat majoritària expressada el 27 de setembre, que el Parlament recull i incorpora en la declaració aprovada el 9 de novembre, no s'atura, malgrat aquesta sentència política, i que els seus efectes i la seva integritat, inclosa la voluntat del diàleg, que hi ha estat sempre, i d'iniciar negociacions, també es manté inalterable per part nostra. I ara estic a la seva disposició per qualsevol pregunta que vulguin fer. Endavant. Sí, vicepresidenta, vostè comentava que es manté inalterable aquesta resolució i aquesta voluntat de negociació. Això vol dir que el govern començarà aquesta negociació o això correspondria a un nou govern, no a aquest govern en funcions? Sí. Mantenim que els efectes polítics de la declaració són vigents i no s'alteraran. La declaració parla explícitament d'un nou govern, que és el govern que necessàriament ha de ser investit i que ha de començar a caminar el més ràpid possible. Ara, actualment, tenim un govern en funcions que es troba davant d'una ofensiva continuada per terra, mar i aire per part del govern de l'Estat. Ho hem conegut en les darreres setmanes des d'una perspectiva econòmica, d'ofec de les finances de la Generalitat de Catalunya i, per tant, de dificultats extremes per fer front al pagament d'allò que és més essencial, més bàsic i més necessari per les persones. També per poder dur a terme els mandats de la pròpia declaració d'inici de procés és imprescindible, és urgent, és necessari que Catalunya pugui disposar d'aquest nou govern, precisament per poder afrontar amb més garanties, amb més força, tots els atacs que provenen del govern de l'Estat, que avui es concreten mitjançant aquesta sentència amb una voluntat clara de silenciar mandats i declaracions polítiques aprovades en el Parlament de Catalunya. Per tant, crec que és un altre bon exemple, malauradament,
de la necessitat que té Catalunya de fer un pas definitiu per tal d'investir president, de formar govern i d'afrontar aquesta nova etapa, precisament amb un doble objectiu, que és el de complir estrictament el mandat de les urnes i del Parlament de Catalunya i poder, amb més garanties i amb més força, plantar cara en aquesta ofensiva, insisteixo, per terra, mar i aire que ens està infligint el govern de l'Estat. Sí, una segona pregunta que volia fer-li en relació a una altra qüestió, en relació al Fla, on sí que hi ha hagut un canvi de postura a Madrid, perquè el ministre Montoro ha anunciat que Hisenda pagarà el Fla a Catalunya el 16 de desembre. Creu que ha tingut efecte la crida que feia l'altre dia el conseller d'Economia. En primer lloc, aclarir que no tenim encara una notificació tècnica sobre l'arribada d'aquest Fla, sinó que en tenim coneixement bàsicament a través dels mitjans de comunicació. En tot cas, si és així, ens n'alegrem molt perquè finalment els proveïdors podran cobrar i és de pura justícia que això pugui ser així. Estem convençuts que el govern de l'Estat finalment ha reconegut que el govern de la Generalitat estava complint amb les seves obligacions i havia fet els seus deures, però no de fa 4 dies, sinó de molt de temps. És a dir, que estàvem complint estrictament i escrupolosament amb les condicions fixades en el Fla. Però, evidentment, ens hagués agradat estalviar-nos l'espectacle de la vicepresidenta del govern de l'Estat intentant humiliar el govern de la Generalitat i, per tant, per extensió, a totes aquelles empreses, entitats, persones que tenen una autèntica necessitat de poder percebre aquests diners. Ens n'alegrem perquè no volem altra cosa que els proveïdors puguin cobrar puntualment per aquells encàrrecs, per aquelles feines que han realitzat. Estem convençuts que el govern accepta i admet que les coses s'han fet ben fetes des de Catalunya, com s'han fet sempre, però ens hagués agradat estalviar-nos aquest espectacle de les darreres setmanes que no buscava altra cosa que la humiliació del govern de Catalunya. Vicepresidenta, parlava en genèric de la necessitat d'investir el govern. Hem partit això d'un missatge implícit a la CUP. La pregunta és quina creu vostè que hauria de ser la resposta de l'independentisme, de la majoria absoluta que hi ha al Parlament davant d'aquests atacs i davant de la negació de la resolució? La resposta de l'independentisme català, que existeix dins del Parlament de Catalunya amb 72 diputats i diputades, ha de ser clarament el d'unitat, el d'acció, el de fer un pas endavant, el d'acordar la investidura del president Mas i, per tant, que es pugui confegir de la manera més ràpida possible un govern que comenci a treballar en tots els fronts, també amb el desenvolupament d'aquest mandat democràtic i, per tant, de la declaració d'inici de procés i que pugui fer front a les necessitats, a les urgències que té el nostre país i fer front als atacs que arriben cada dia, cada setmana, per part del govern de l'Estat. Però aquest independentisme que aglutina Junts pel Sí i la CUP necessàriament ha d'unir-se i ha de treballar per sortir de l'atzucac en el que ens trobem en aquests moments. Ho dèiem ahir, des de l'Estat hi ha una clara acció en contra del procés i de tot el que implica aquest procés cap a l'estat propi i, per tant, és imprescindible que la resposta des de Catalunya també sigui la unitat i sigui el facilitar al màxim que el procés pugui arrencar i que ho pugui fer amb força i que ho pugui fer amb garanties. I això vol dir una investidura i això vol dir la formació d'un govern que pugui treballar amb confortabilitat, per tant, amb seguretat, en termes de governabilitat per tirar endavant tots aquests reptes. Vostè ja ho feia ahir, que feia ara, insisteix molt en els efectes i subratlla polítics de la declaració que es va aprovar al Parlament. M'agradaria saber si creuen que només era una declaració que tenia efectes polítics o que hi ha altres efectes que sí que es veurien afectats per la decisió que ha pres avui el Constitucional. I referent al fil de les preguntes que feien els altres companys, si vostè ara reclama que la resposta ha
L'Estat no perd el temps, el govern de l'Estat no perd el temps i en tenim mostres constants. I en aquest sentit el Tribunal Constitucional tampoc ha perdut el temps, perquè en 25 dies ha fet pública una sentència com la que ara estem comentant. Per tant, des de Catalunya, les forces sobiranistes i la majoria independentista del Parlament de Catalunya tampoc ha de perdre el temps. I per tant, hem de ser molt conscients de que cada dia que passa més dificultats des del govern de l'Estat es posen en el procés, però també més dificultats es troba el govern de Catalunya, un govern en funcions, per fer front a tota aquesta bel·ligerància. Per tant, és imprescindible que puguem desllorigar aquesta situació i que Catalunya pugui disposar d'un govern que arrenqui de manera definitiva amb tots els compromisos i totes les responsabilitats que això implica. La declaració que es va aprovar el 9 de novembre, evidentment que té un caràcter polític. És una declaració que recull un mandat democràtic sostingut per una amplíssima majoria absoluta al Parlament de Catalunya i que mandata el Parlament en determinades qüestions, en determinats aspectes, però també el nou govern de Catalunya. I per tant ho enllaço amb l'inici de la meva resposta. Per tirar endavant alguns aspectes que són centrals d'aquesta declaració, cal un nou govern, no és el govern en funcions, sinó el nou govern el que ho ha de tirar endavant, i fins i tot perquè el Parlament pugui fer també la seva feina, és imprescindible que es constitueixi aquest nou govern. Per exemple, per una qüestió tan òbvia com que el Parlament pugui configurar les diferents comissions parlamentàries que puguin treballar, per exemple, en les lleis, en les 3 lleis que preveu la declaració d'inici. Per tant, fixi si és necessari, si és urgent, si és important que perquè la declaració pugui ser efectiva i es pugui treballar també en aquest camp, es conformi un nou govern. Aquesta declaració, de la que avui coneixem la sentència, i per tant el posicionament del Tribunal Constitucional, no parla enlloc de desobediència, parla de respecte, parla de seguir la legalitat que emani del Parlament de Catalunya i fa una valoració que no és nova i que no ha de sorprendre ningú sobre el que representa el Tribunal Constitucional. Jo abans també hi he fet referència sobre la seva legitimitat. En tot cas, el que aquesta declaració d'inici preveu és avançar amb una nova legalitat, amb la construcció d'un marc jurídic que ens permeti avançar cap a l'estat propi. I això està avalat, insisteixo, per una majoria absoluta al Parlament de Catalunya, previ un aval democràtic també al 100%, que són les urnes i que són les eleccions del 27 de setembre. Per tant, aquest concepte de la desobediència que tant agrada a alguns no la trobaran enlloc en el text de la declaració d'inici de procés. A partir d'aquí, tant els membres de la mesa del Parlament de Catalunya com el propi govern ja ha estat advertit, en aquest cas des del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, sobre el que implicaria una desobediència del contingut de la sentència del Tribunal Constitucional. Això tampoc és nou, com cada cop que davant d'una manifestació plenament democràtica la resposta de l'Estat per la via del Tribunal Constitucional en molts casos sempre té aquesta característica de posar un morrió, de voler posar una mordassa en aquesta voluntat política, l'amenaça, la por i cap altra cosa. Sí, vicepresidenta. Vostè diu que el Tribunal Constitucional no defrauda mai, irònicament, a Catalunya. Li vull preguntar per, tot i que els efectes polítics vostè diu que no es poden anul·lar, un cop al Parlament i el govern que sorgeixi d'aquesta nova investidura tiri endavant aquestes lleis, sí que generaran efectes jurídics i el Tribunal Constitucional, que no defrauda mai, previsiblement els anul·larà. Tot i que no es parli de desobediència, entenc que el Parlament i el govern que surti estan mandatats per aquesta resolució política a tirar endavant aquestes lleis, malgrat que sàpiga que el Tribunal Constitucional les acabarà anul·lant. Li pregunto si les tiraran endavant, per tant, malgrat aquesta probable anul·lació.
El que succeeix és que, malauradament, també no estem en aquest escenari. Estem en l'escenari d'un govern en funcions i, com a conseqüència d'això, d'un Parlament que tampoc pot al 100% desenvolupar la seva feina. El que ens cal i pel que treballem i hem de treballar tots és per poder generar aquest marc i aquest escenari a partir del qual podria respondre a la seva pregunta. En tot cas, el que és, torno a dir, per nosaltres absolutament fonamental i irrenunciable com a govern és el de poder fer efectiu aquest mandat democràtic que sorgeix de les urnes i que es plasma i que es concreta en una declaració com la que hem estat comentant. Això és irrenunciable perquè forma part del compromís que s'ha assolit amb una àmplia majoria de la ciutadania. Hi ha alguna pregunta més? Molt bé. En castellano, una primera valoración. Una primera valoración de la sentencia del Tribunal Constitucional en relación con la declaración de inicio de proceso es que el Tribunal Constitucional nunca defrauda a Cataluña, que sus actuaciones son previsibles y de carácter eminentemente político. Hemos conocido el texto de la sentencia hace pocas horas, pero ayer ya se hablaba de la concreción de esta sentencia, incluso esta mañana algún alto representante político, ministro del Gobierno del Estado, también hacía referencia al contenido de la sentencia y ello nos muestra la instrumentalización, la utilización política que se realiza por parte del Gobierno del Estado respecto al Tribunal Constitucional. Sorprende o no sorprende el tiempo récord en el que esta sentencia ha visto la luz, seguramente la más rápida de la historia, en solo 25 días, y ello contrasta mucho con sentencias que, por ejemplo, en el caso de Cataluña, pero seguro que también de otras comunidades, afectan a las personas y a temas muy sensibles y que llevan años pendientes de tener sentencia. Finalmente, en relación con los efectos políticos de esta resolución, no se van a ver frenados por la sentencia del Tribunal Constitucional. El contenido de la resolución se mantiene inalterable en todos sus extremos, incluido el apartado que hace referencia a la voluntad de iniciar negociaciones con el Gobierno del Estado y con las instituciones europeas, porque esta voluntad de negociación, de diálogo, de explicarnos y de buscar que en el otro lado alguien escuche y dialogue, ha presidido todo el proceso soberanista que está viviendo Cataluña, pero también impregna todo el contenido de esta declaración que ahora pues, recibe por parte del Tribunal Constitucional esta sentencia política. Decía que el Constitucional ha batido un récord express y también si nos puede recordar esa petición que hacía de unidad para acordar la investidura del presidente Mas. Sí, un récord por la rapidez, por la celeridad en la resolución de este tema, solo 25 días. Incluso no estaba incluida en el orden del día inicial de la reunión de hoy del Tribunal Constitucional, pero se incorporó ayer a toda prisa. Y digo que esto forma parte también de la utilización partidista de los calendarios, de lo que llamamos los tiempos, y que contrasta con, como he dicho antes, con sentencias que llevan mucho tiempo para ver la luz. Es imprescindible para poder hacer frente a la ofensiva por tierra, mar y aire que el Gobierno central, que el Gobierno del Estado, del Partido Popular, está realizando hacia Cataluña y hacia el Gobierno de Cataluña, que la máxima unidad desde una perspectiva soberanista, independentista
y que podamos lo más rápidamente posible investir presidente y configurar un gobierno que pueda empezar ya con sus funciones, con sus compromisos, con sus responsabilidades, también en el marco del mandato democrático del 27 de septiembre, pero también para afrontar las necesidades sociales, económicas que tiene Cataluña y esta tremenda y justa agresividad por parte del Gobierno del Estado. ¿Qué pasará si no se inviste al Artur Mas? Estamos trabajando activamente para que eso sea una realidad y para que se pueda dar, insisto, cumplimiento a un mandato democrático que el 27 de septiembre arroja una mayoría determinada, independentista, en este caso en el Parlamento de Cataluña, con una formación política que es Junts pel Sí, que obtiene 62 escaños y que presenta en todo momento, antes, ahora y después, como candidato Artur Mas. Usted dice que los efectos políticos no se van a ver frenados. Esto sabe usted que va a conllevar efectos jurídicos. En ese caso también harían caso omiso de las sentencias y resoluciones del Constitucional. Cuando se me formulan este tipo de preguntas sobre el caso omiso a las sentencias del Tribunal Constitucional, siempre pienso en qué respuesta daría la vicepresidenta del Gobierno del Estado o cualquier otro ministro si le hicieran esa misma pregunta, porque son muchas las sentencias firmes y de hace tiempo, que por cierto no han estado resueltas en 25 días, sino que hemos tenido que esperar mucho más tiempo y que están siendo claramente incumplidas por parte del Gobierno. Y le puedo poner ejemplos concretos y le puedo mostrar sentencias, la documentación concreta. Me gustaría, si se me permite, que esa pregunta se le formulara también a ellos. Y digo, no me siento aludida y no se siente aludido este Gobierno en estos términos de incumplimiento de sentencias del Tribunal Constitucional. Estamos ante una sentencia, sí, que hace referencia a una declaración aprobada por un Parlamento legalmente constituido con una clara mayoría que aprobó en su día, hace tan solo unos días, el 9 de noviembre, una declaración política de inicio de proceso que contempla, entre otros muchos apartados, la voluntad de diálogo y de negociación. Y estamos en este punto. Y la declaración hace referencia como sujetos que deben llevar a cabo los mandatos de la propia declaración a un Parlamento y a un nuevo Gobierno que todavía no ha podido constituirse. Esos son los términos exactos de la declaración y, por tanto, de la sentencia, y no hay, en este sentido, mucho más a añadir en este momento político o procesal, como quiera llamarlo. Hi ha alguna altra pregunta? No? Doncs moltes gràcies. Fins una altra.